Tu, però a casa teva, us foteu uns fregaos, tu et vas pillar salmonella. Fot mig any així bro. perquè vas dir, vaig a fer maionesa. No, no, mig any no. Aquest estiu, bro. És com que sona molt tot, jo he passat la salmonella. Sí. Que, que d'això moren avis, eh? Eh... De tot mor en avis, tio, també, que hi hem sí. escales, eh? No, però perquè va sortir una... Pues de les pitjors coses que, que, que he passat, eh? O sigui, ni Covid ni, ni merdes, bro, passeu una salmonella i m'expliqueu, eh?